Amic Sique Rodríguez, Barcelona. Què tal, com estàs? Com està, Sergi? Ui, quina veu de cansat, quina veu de cansat. Es veu de constipat. Ah, Que constipat. fa pràcticament un mes que estic constipat i no me l'acabo de treure. Ara ja em trobo bé, el que passa és que, mira, ha decidit que es quedarà uns dies pululant per aquí per les cordes vocals i quan decideixi marxar, doncs ja recuperaré la veu totalment. Això, mira, si et serveix d'ajut o com a mínim d'informació, la meva filla Clàudia té Covid i gripe B. No la Ano, gripe B. I està pobreta aixafada. Jo em vaig fer el test, perquè hi ha un test a la farmàcia que per 3 euros et detecta si tens grip A, grip B o Covid, i els tres vaig donar negatiu. Però... Aleshores tindràs el virus Primera Federació, que és un altre tipus de virus, eh? A veure, no sé si vols fer un tema un dia al programa. L'altre dia vaig llegir no recordo el diari, que els experts diuen que això és perquè, clar, com que portem un parell d'anys mig aïllats amb les mascaretes, els confinaments i tal, clar, els virus, diguem-ne, que no han circulat com circulaven habitualment i que el sistema immunològic, doncs, diguem-ne que és una mica més vago el nostre sistema immunològic perquè s'ha acostumat a treballar poc i llavors les defenses estan més baixes. Sí que. Tinc 58. Tinc 58. I puc dir-te que, com a consell, si m'ho permets, agafes dues dents d'all, dos dientes de ajo, els talles, pom. Dues llimones, espremes, pom. I un xurret d'oli. Tot amb un potet de mel i cada matí, a la nevera, important, a la nevera, i cada matí, i abans d'anar a dormir, dues cullerades. All cru. Això et dona una potència, i no només sexual, espectacular, i unes defenses que són increïbles. Un xorret de conyac que es pot posar al de la nit o fot-li, no? Fot-li que dormiràs millor. Perquè el que no sé és si aquesta setmana, avui fa 7 dies, que la teva veu va... Per això pensava que estaves tocat i cansat, però entenc que sí que estàs tocat i cansat. Com has viscut aquests darrers dies i sobretot com has dormit i si has pogut descansar? Sí. He descansat, evidentment amb nervis, amb tensió, que t'he d'explicar, si tu ja saps de què va aquest món. Amb pressió, però bueno, forma part de la feina. No ens farem les víctimes perquè tampoc, escolta'm, no ens hi va la vida. O sigui, demà sortirà el sol i si no hi haurà una mica de núvols, un dia plourà i el següent farà bon temps. Vull dir, no passa res. La ja em vas dir tu, i a més, amb un gran consell, i escoltant de fons la cullereta del cafè, ja em vas dir tu que el món és molt més gran i és molt més que la nostra feina. Ens pensem que sí. Passen els anys, passen les dècades, perquè passen, sembla que no, però passen, i quan estrenes un programa o fots un pinyaco com el teu que has fotut aquesta setmana, espectacular, jo crec que de les notícies més importants de les darreres dècades, les més notòries, i és així, sí que no ens enganyem, et penses que el món gira al costat i jo crec que per sort passen moltes coses. Afortunadament passen moltes coses. Aquesta no sé si ha estat la teva setmana a la vegada més bonica i més crua. Doncs pues sí. Bueno, sincerament, la més bonica jo crec que no. He tingut altres de millors. És veritat que, home, com a periodista estàs orgullós de treure una notícia que tingui transcendència. Molta gent ens ha felicitat i això et fa sentir orgullós. Clar, al final, treballes per tenir notorietat i per explicar coses que tinguin transcendència. Però crua també perquè és un tema delicat i, bueno, afecta el Barça, ja saps que jo sóc del Barça. I després que, mira, amb els dies que van passant i vas reflexionant, jo, Sergi, i tu portes molts més anys que jo, que no diré que està tot podrit, però hi ha molta cosa podrida. Hi ha molta cosa podrida i llavors, no sé, et desencantes una mica de tot plegat. Perquè ara que vaig parlant amb molta gent, no? Que molts em diuen, no, però si això tampoc és tan estrany, si al final ho fan tots, si aquest no sé què. Avui he entrevistat a Caneda, el que va ser president del Compostela, hombre. I és que no donava crèdit de lo que deia. Com dient, no, però, diu, estos son unos burros, porque los pagos y las compras se hacen en B, se hacen con dinero negro. I m'ha explicat
que coneixia un tio que se n'anava a Suïssa a buscar uns diners i que després tornava a Espanya i el repartia. Clar, després, quan preguntes per proves o fets concrets i tal, tampoc te'ls donen, que aquesta és la dificultat, que moltes vegades tens indicis, però no tens, diguem-ne, els documents que et permeten sostenir una notícia o testimonis potents que t'ajudin a mantenir-la, no? Però, clar, estava parlant amb un tio que va ser president durant molts anys del Compostela, que el va fer gran perquè el va pujar de categoria, el va enviar a Europa i tal, sí. I el tio deia, no, però si parlava de Japón-Sevilla, diu, però si el president del Getafe ja compró a Japón-Sevilla para que nos pitara en contra en un partido contra el Compostela, i jo lo denunciava i ahí se reían i m'ha dit, no, hombre, todos los árbitros no están comprados, pero un 20% sí que son corruptos. I ha dit que Sánchez Arminio es imposible que no sàpigues això de Enríquez Negreira, diu, porque le conozco un montón. No, i t'ho juro, no donava crèdit. No donava crèdit. Són I clar, dies... t'adones i parles amb gent i diuen, però si tot és una merda. Dic, pues hòstia, pues si tot és una merda, tu, jo què sé, avui feia la broma i dic, és que el meu fill que juga a futbol li diré que ho deixi i que es dediqui a l'esgrima. Esports individuals, jo li dic el mateix als meus, esports individuals, no et compliquis, no fiquis, fas l'esport quan tu vols, no tens cap limitació ni obligació d'anar a Girona a jugar amb l'infantil B de l'Horta, practiques tu sol esport i no et compliquis la vida, directament. Clar, quan t'arriba a tu una notícia, ara em fa gràcia perquè molta gent ja ho sabia, és una mica modelo Pepe Gutiérrez, jo ja ho sabia. Hi ha molta gent que diu, no, ja ho sabien, però bueno, quan t'arriba això, t'arriba de la forma que t'arriba, com ho administres? És a dir, quin és el... No vull noms. Bo. Sí que no vull. Jo vull que em diguis, mira, jo tinc tres persones de confiança, o dues, a l'equip, o el director de l'emissora, Jordi Finazzi, que digui, això ho sap, aquest. Però no em diguis noms. Quin és el teu cercle més íntim? Que diu, ostres, tinc això, si és que el tens. Sí. Aquesta notícia l'hem treballat amb el Jordi Martí, l'Adrià Soldevila i jo mateix, tots tres. A més, estic superorgullós de la pinya que hem fet, del paper que ha jugat cada un. Superbé. Hem anat a una amb tot. I mira, això que no ho he parlat mai, val la pena reivindicar-ho. Mm. De fet, ahir o abans d'ahir parlant, dèiem, hòstia, és que ens mereixem anar-nos a fotre una paella a la Barceloneta, d'aquestes que comença a les 2 del migdia i acaba a les 2 de la matinada. Perquè, bueno, quan ho vam començar a treballar, de seguida vam veure que això era un tema molt delicat i que era molt gros. I bueno, tu vas estirant, tu aconsegueixes una cosa, reps una altra, estires d'aquí, parles amb aquest, després deixes reposar la conversa i tornes a parlar, quedes amb l'altre, del que t'ha dit un, treus una altra cosa a l'altre, ho reposes, també dones voltes a la repercussió que tindrà, perquè parlat amb tots els implicats, amb tots els protagonistes, amb tots. I bueno, després sí que he d'agrair, la veritat, la confiança que ha tingut la ràdio amb nosaltres, perquè els tempos, els timings, els hem marcat absolutament nosaltres. El criteri ha pivotat tot sobre el que nosaltres creiem que havíem de fer. Tot. La notícia... I, evidentment, hem anat informant esglaonadament doncs, als nostres superiors, a Laura Martínez, al Jordi Finazzi d'aquí, al Ramon Iglesias, a Jaume Serra, en fi, a tots els jefes. Això és com una cadena, no?, que va pujant, i llavors ja ens han anat donant que cada vegada que la bola era més grossa, que això seria un petardazo tremendo. T'han pujat el sou? Toc, toc, et truca el senyor Finazzi al telèfon, director de Ràdio Barcelona. Ei, molt bé això, eh? Tindreu una prima. O això no passa? No, que va. Ni hem parlat. No. Has arribat a fer una cosa que jo al seu dia vaig començar a fer quan era més jove, que ho vaig ser, de fet vaig ser jove. Que, mira, et dic una cosa, sí. Sergi, no, mira, per ser sincer, o sigui, no m'han pujat del sou, perquè a més no, entenc que no me l'han de pujar, perquè forma part de la meva feina, però sí aprofito, això ho sabràs tu, que portes temps treballant als mitjans, sí aprofitaré aquesta setmana per passar unes quantes despeses que tinc pendents, és aquelles típiques, el dinar amb aquest, saps? El pàrquing aquell que l'altre dia vaig tenir el cotxe 3 hores allà i m'han cascat 25 euros, que no el volia passar a la ràdio, però aprofitaré per passar-lo a la ràdio. Ara és el moment. Ara és el moment d'anar colant despeses perquè te les passaran i no diran res. Recordo que Servidor va fer per Ràdio Barcelona la final de la Recopa, any 97, Barça... Paris Saint-Germain, a Rotterdam, sí. I el meu tècnic era el gran Gerardo Carreras. I es va comprar un puro
un puro, eh? I va dir, esto lo paso a la ràdio. Dic, Gerardo, perquè jo li havia de fer el vistiplau. Diu, jo no te firmo el puro. El tio va estar, la final era a les 8:30 de la tarda i va anar al camp a les 10 del matí. I jo li vaig dir, jo te compro el puro, però no, no se lo passes a la ràdio. És a dir, s'han d'aprofitar molt bé, com tu dius, els moments i els tempos. Els moments. Sí. Va, escolta'm, et dic una cosa. Lo del pàrquing, per exemple, que et poso aquest exemple, és que he hagut d'anar a treballar en cotxe perquè estava constipat, no podia agafar la moto. Per tant, està absolutament justificat que el pàrquing me'l pagui la ràdio, sí o no? Sí, no. I a més, la gran Laura Martínez dirà, per favor, ja l'estàs passant, ja l'estàs passant. És a dir, per tant, et deia, no has fet allò de la croqueta que alguns hem fet alguna vegada, que és dir-li a una persona que tu creus que és de confiança, l'àrbitre implicat és Enríquez Negreira. A una altra persona que tu creus que és de confiança, l'àrbitre implicat és Mazorra Freire. I a una altra persona que tu creus que és de confiança és Casajona Rifà. I a la primera trucada que tu rebis dient què passa amb el Mazorra, tu ja saps qui és en bala de la llengua. Hòstia. Això no l'has fet? No. No, el que sí he fet... Per conèixer els amics, el sí, companys, fer. Sí. Sí, el que sí vaig fer va ser, però quan ja teníem... Vaig fer dues coses, quan ja la informació ja la tenia ja pràcticament tancada. Sí. Primera, una, vaig parlar amb la meva mare i li vaig preguntar què faria ella. I després també vaig parlar amb el marit de la meva mare per saber què faria ell. I és curiós perquè el marit de la mare, el Lluís, em va dir que aquesta notícia s'havia d'explicar i la meva mare em va dir que aquesta notícia no l'expliqués, que seria un mal de cap i que a més afectaria el Barça i que no calia. I vam tenir una conversa interessant sobre aquesta qüestió perquè el Lluís, el marit de ma mare, deia que això s'ha d'explicar perquè la gent ha de saber la veritat i a partir d'aquí cadascú que tingui l'opinió que correspongui. I dos, que també recordo, jo vaig fer una classe a la universitat i ara si ens veu algun estudiant que estava en aquella classe li parà. Ja prescrit. Vaig fer una classe a la universitat, ja sabia que aquest tema el trauríem, tot i que ens faltava lligar alguna cosa, però ja ho sabia, i els hi vaig fer una pregunta, els hi vaig plantejar una història per fer un debat. I els hi vaig dir, si vosaltres com a periodistes, era una classe a la Universitat de Periodisme, a la Facultat de Periodisme, dic, si vosaltres teniu una notícia que afecte al vostre club, al club del que sou... fans, del que sou aficionats. Sí que, perdona, sí que, però és que no hem de tenir samarretes per informar, no hem de tenir samarretes. Sí, però al final som humans, sí, però som humans. Però espera, Sergi, perquè perdó, és interessant, perdó. Els dic, si vosaltres teniu una notícia que afecta al vostre club, la donaríeu o no la donaríeu? I vam fer un debat a classe, sí, val? Sí, sí. Majoritàriament, la gent va acabar dient que sí, que la donaria. Bien. Però hi havia alguns que no, i altres tenien dubtes, i vam fer... Bueno, un debat sobre, com a periodistes, i al final som d'un equip, què fas, val? Llavors, vaig fer la mateixa pregunta, però canviant. Si aquesta mateixa notícia, en lloc d'afectar al vostre club, afecta al rival, la doneu? I tots van aixecar la mà. Sí, home, evidentment sí. I vaig dir, hòstia, llavors, collons, són gaire honestos, no? Perquè al final, hòstia, una notícia és una notícia. Clar. I tu l'has de donar independentment de la samarreta que portis. Clar, però és que al final no. Si fem cas a aquesta votació, a aquesta mena de votació dels teus companys o alumnes, igual no estem fent periodisme, sinó que estem... Tinc la impressió, igual és equivocada, Igual és equivocada, sí, que la primera persona que va parlar obertament de portar una samarreta sense fer molt esment i molt soroll va ser, de forma molt honesta, però va marcar territori, va ser José Ramón de la Morena al guanyar José María García i dir públicament i de forma molt pacífica i a més molt humil que ell era de l'Atlético de Madrid. Perquè històricament tots els locutors han estat o del Madrid, sobretot, i poquet del Barça. Però ell, clar, va agafar un lideratge radiofònic i va esdevenir com a líder i ell mai es treia la samarreta. És més, la lluïa. Però tampoc feia informació en funció de si... I per mi, jo crec que d'això s'ha parlat poc i és un molt bon exemple de com militar un equip, com donar-ho públicament, però com no influïa en el tracte de la seva informació. I a mi em va semblar això, sent líder, molt difícil i molt honest per part seva. Bueno, jo crec que cadascú té el seu estil i cadascú dibuixa el seu camí i decideix com vol treballar i tal. Jo et parlo de la meva experiència, de la meva opinió. Sí. Jo sóc del Barça, no me n'amago, perquè no crec en l'objectivitat
perquè som persones, per tant, subjectes, i això vol dir que som subjectius, no som pedres, si fóssim pedres seríem objectes i, per tant, objectius, però sí crec en la honestedat. Per mi això és el més important. O sigui, tu pots portar una samarreta perquè al final tens sentiments, ets una persona, però has de ser honest i has d'explicar les coses com són i com tu creus que són, no? Perquè al final, evidentment, totes les percepcions són subjectives. I a partir d'aquí, clar, tu tens una professió i, per tant, una obligació i les obligacions les has de complir. I entre les obligacions d'un periodista entenc que ja explica notícies. Per molt que et dolguin, evidentment, a mi m'agradaria molt més que aquesta notícia afectés al Madrid que no pas al Barça. Molt més. Però resulta que afecta al Barça, però què vols que et digui? Doncs pues és el que hi ha, mala sort. Quan tens la notícia i parles amb el club, trasllades aquesta informació que de ben segur el club fa 17 anys que la coneix, i dius, escolta, que tinc això. Com és aquesta gestió de ho publico, no ho publico, ho diré, no ho diré, frena-ho? Es fa pesat això? Es fa dolorós? O acabes fent el que et surt del rabo? Home, sí, sí. Sí? És bueno, no sé si pesat, però home, són moments complicats. Però bueno, clar, tampoc puc explicar aquí totes les converses que hem tingut no, clar, i tal, i com han anat. Però, evidentment, òbviament, amb el club parlem del tema i no només una vegada. Parlem més d'una vegada. I el club ja fa temps que sap que nosaltres estàvem treballant això. Diria que fa unes 4 setmanes que sap que ho estem treballant, i abans de publicar-ho també els vam avisar perquè sapiguessin quan ho publicaríem. És a dir, sí, són, bueno, són gestions que tenen la seva complicació, igual que clar, quan tu truques a algú per preguntar-li, escolta'm, tu has cobrat això per unes feines que no sap ben bé, si més són converses que algunes són, poden ser tenses i tal. Però, bueno, en aquest cas, realment, més que... És que ningú ha negat els fets. Ningú els ha negat. És que són evidents. En tot cas, els han justificat. Hi ha unes factures. Jo personalment penso que com diu el gran Jep Cabestany, el personatge d'Òscar Dalmau, el fill de Negreira és un campió. Jo, sincerament, no m'imagino el fill de Negreira, Javier, dient, acompanyant un taxi a un àrbitre i dir-li a... jo què sé, qualsevol àrbitre d'un partit que vagi al Camp Nou, oye, si se cae Ricardo... És que ni m'ho imagino. I a més que el Barça aquesta temporada, especialment del 3, més o menys, fins al 18, tenia un extraterrestre jugant. És que... I clar, i jo el que he trobat a faltar, sincerament, jo que ara per edat o perquè estic fora de Catalunya tinc com a mínim aquesta llibertat, que entenc que la teniu molts, eh? És a dir, jo no soy del... A mi no em tocarà el Barça per dir, et tallo les entrevistes. Però si no faig entrevistes, si m'és igual, si ja m'és igual, què podria passar? Clar, Bertomeu ha estat una figura que li han caigut hòsties per tot arreu. I ha estat el president que ha dit, se acabó. No he trobat cap aplaudiment, no he trobat cap lloança. Tinc i verifico que... És fins i tot públic, especialment entre l'ofici, que la porta... Clar, el primer dia que fa aquella reflexió mirant a càmera, per mi, diré una paraula, jo crec que amable, inapropiada, a un càmera de Barça TV, cadena amb la que ell encara té algun problema, perquè darrere de la càmera hi ha un professional que està enfadat amb el president Laporta. Per tant, mirem-ho això també, que hi ha professionals que quan diuen... Jo no t'arreglo el conveni, però vine aquí que gravaràs unes imatges. ¿Vale? Aleshores, clar, tu què penses quan veus aquell missatge dient «Culers, això és un missatge que surt ara per alguna cosa». Clar, en el fons, tu t'està parlant a tu, sí que dic, eh? Aviam, aquí hi ha diferents coses. Una, sí. Bartomeu talla, és veritat. Ell explica per retallades... Sí. Però també és cert que coincideix que ho talla amb que Enriquet Negreira deixa de ser vicepresident del Comitè Tècnic d'Àrbitres. I dos, sobre la porta, sí, a mi em va saber greu. Home. A mi em va saber greu el missatge perquè el fet de mirar, per la posada en escena, no? Sí. Mira, el comunicat al final, el puc entendre i tal,
I el comunicat també diu això, però bueno, acaba reconeixent el comunicat. El primer que fa i el més essencial és reconeix que els pagaments existeixen, per tant, confirma la notícia, no? Però el vídeo de després, jo ja sabia, per exemple, que la gent se'ns tiraria a sobre, o perdona, la gent, perquè hi ha molta gent que ens ha felicitat, eh? Sí, sí, sí. Però que sobretot a les xarxes, molts perfils de Twitter que ja estic analitzant-los i veig que n'hi ha molts que no estan identificats, però sabia que a les xarxes se'ns tirarien a sobre, però clar, que el president del Barça faci aquest missatge mirant a càmera i tal, pues multiplica per molt clar la virulència de les xarxes socials, és evident. O sigui, que ens haurien criticat moltíssim, ho sé, però amb aquest discurs de Laporta ens critiquen molt més. I això em va saber greu, perquè a més el club sap que hem tractat aquest cas amb delicadesa i que hem estat extremadament prudents, això ho saben. I que al final el periodista pot decidir si la notícia la dona un dilluns o un dimarts. Fins i tot si en lloc de ser dijous d'una setmana és dilluns de la següent. Però, clar, jo em pregunto, podíem haver aguantat la notícia més temps? Possiblement l'hauria tret algun altre mitjà. Clar. La podíem haver explicat abans, no la teníem tancada. Però és que, clar, si l'expliquem dues setmanes abans, el Barça ve de guanyar la Supercopa contra el Madrid. Hauria estat un bon moment? No, mal moment. Si la treguéssim aquesta setmana, en lloc de la passada, el Barça juga contra el Manchester United la tornada de l'Europa League. Demà. No l'anada, la tornada. Mm-hmm. Digo jo que encara és pitjor moment. Mm-hmm. Si la treguéssim la que ve, el Barça juga contra el Madrid, semifinal de la Copa del Rei, encara sigui una setmana pitjor. L'altra és que, clar, cada setmana, és que a més això ho vam comentar, cada setmana era una setmana dolenta, perquè quan hi ha una notícia que afecta un club en negatiu, qualsevol moment és dolent. No, bueno, sí, pot haver-hi un moment bo. El 31 de desembre a les 12 de la nit, sí, que ningú està pendent de cap notícia. O el 28. Bueno, sí, podria ser un bon moment. O el 28. El 31 de desembre a les 12 de la nit. O el 28 de desembre, que la gent es pugui pensar sí que són els sants innocents. Sí. També seria un bon moment per treure aquesta notícia. Però tard. Però, vull dir, bromes a part, hòstia, és que no hi ha un bon moment per treure una notícia que afecti al club. I això em va saber greu de Laporta. També et dic que crec que al discurs d'ahir, Laporta, si et fixes, recule. Perquè sí, ell diu que entén que els periodistes han de fer la seva feina i sí que llavors es queixa de filtracions que han vingut després. Però crec que en el nostre cas ahir Laporta recula. I vol guanyar temps. I vol guanyar temps. Vol guanyar temps, que jo crec que en una setmana tens temps de sobre per dir, va, papelitos, sí, temps de sobre. Sí. Jo crec que hi ha una mena de sensació general que, bueno, el que jo vaig posar un tuit, que el vaig fer mentre estava esmorzant, fent un cafè amb llet, i també em va caure, bueno, perico, calvo de mierda, a segunda, això ja ho sabem, va, i forma part del salseo. Sí. Però bueno, tot dient només, això li passa al, no a l'Espanyol, que també, a l'Osasuna, a l'Elche, al Murcia, al Guadalajara, i aquest cap de setmana no juga. Bueno, forma part d'aquesta mena de bar tropical que es diu, sí, que es diu Twitter, amb lo feliç que tu eres fent aquesta taverna. Ojo que torna, mira, has posat jove, cara, hòstia, estàs jove, que jove i que prim, cago en la puta. Hòstia. I tenia el cabell negre. Bueno, buah, tampoc el cabell és un tema que tractarem en aquest programa per motius evidents. Acabo. Sí que... jo penso, no et conec gaire, és veritat, però penso que ets un tio que medeix molt les paraules, especialment en setmanes o aquesta setmana, que ets molt curós, sí, molt curós a l'hora de definir. I ara et demanaré una mica al contrari, que és, si em pots definir amb una frase, sujeto, verbo, predicado, no molt llarga, i si pots evitar gran professional, que això ja ho sabem, o mal professional, els noms que jo et diré de seguida, d'acord? És molt ràpid. I si vols passar, dius, Sergi, passa a palabra. Sí, sí, sí. La cosa és Jordi Martí. Ha demostrat en aquest cas ser un gran jefe. Josep Pedrerol. No el conec. José Ramón de la Morena. Un personatge que va ser molt gran. Gerard Romero. Vau coincidir a la SER. Sí. Un valent que ha demostrat
que et pots guanyar la via amb nous formats. Vinícius. Hòstia. T'ho havia de preguntar, clar. Em recorda Neymar. Sergio Ramos. Un jugador que tindria sempre el meu equip, Però... però que em caurà malament quan està el rival. Un altre excompany, Juanma Castaño. Buah, vam coincidir, però fa molts anys. No... bueno, escolta'm, començant des de baix, ha aconseguit arribar a fer un programa molt competitiu. Aquesta te l'has de fer, sí que et demano que t'oblidis de mi ara mateix. L'Espanyol. Jo li tinc molt carinyo a... O sigui, jo, a veure, soc del Barça Sí. i me pico molt amb amics que són de l'Espanyol i fins i tot els hi foto tot, un dels meus millors amics és de l'Espanyol. Però jo li tinc carinyo perquè, clar, soc molt amic del Moisés Hurtado, vam estudiar junts, de fet, a la universitat, i perquè, fixa't, arran... Mira, ara t'explicaré una cosa. Arran de conèixer el Moisés Hurtado, clar, José Ramón de la Morena em va enviar un dia a fer un partit de l'Espanyol, a cobrir-lo. I després del partit vaig posar de protagonista el Moisés, però en lloc de que el de la Morena li fes l'entrevista al Moisés, li vaig dir que el Moisés faria la crònica del partit, Ben fet. com que era periodista i tal, i clar, el de la Morena va flipar. Flipa perquè dir, este chavalín aquí me viene en l'Espanyol i me pone un jugador de l'Espanyol i me dice que va a hacer la crónica del partido, el jugador de l'Espanyol hace la crónica del partido. Total, que li vaig entrar bé així. Llavors, com que el Bruno Alemany era el que seguia l'Espanyol en aquell moment, però no estava contractat per la SER, no podia viatjar a Europa. Havia de viatjar algú que tingués contracte. I el de la Morena em va fer viatjar a mi per Europa. I clar, recordo anar a Moscou a un partit contra el Lokomotiv, Hombre. a Teplice, un partit contra la República Txeca amb l'Espanyol, i hòstia, a mi la gent em va tractar molt bé. Em tractava superbé, Harke, me'n recordo, perquè Harke em deia, sempre que em mirava em deia, hombre, mira, el culer, i jo m'ho vaig passar molt bé. I jo no vull que l'Espanyol perdi, no vull que baixi a segona ni molt menys. És més, crec que a més que per Catalunya, i sent egoistes pel periodisme, com més equips catalans hi hagi a primera, millor. O sigui, tant de bo hi hagués el Lleida, també, a primera divisió. Però si hi ha el Barça, l'Espanyol, el Girona, com més n'hi hagi, millor. I la rivalitat Barça-Espanyol s'ha d'alimentar perquè al final, tia, a les categories inferiors, tu parles amb jugadors que han Sí. sortit de la Masia i et diuen que la major rivalitat és amb l'Espanyol. No és amb el Madrid, és amb l'Espanyol, perquè clar, és amb el que jugues quan ets cadet, juvenil, infantil... I per què no Per hi ha cert, el meu tanta... fill juga contra l'Espanyol dissabte. Com, com? El meu fill, Ah, el sí? Teo, juga contra l'Espanyol dissabte. Que juga al Barça? A l'Europa. No, no, al Barça, Europa a Espanyol. l'Europa. Molt bé. Sí. Bueno, pues fes una abraçada de part meva, que no Bueno, sabrà qui sóc. no t'he definit l'Espanyol, no? No, Unes no, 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 paraules? esperava que sí, però dic, bueno, No. al final dirà l'última frase dient, per tant, l'Espanyol, que l'Espanyol s'autodefineix des de fa molts anys com un club català de futbol. Però, Bueno, clar, que ho és. fora, dins de Catalunya, ja sa, tots som super, hiper, mega fatxes, nazis, cosa que m'és absolutament igual. Va, no, hi ha de tot, no? Sí. Durant aquesta setmana, ja acabo, has pogut dormir bé? Acabo amb la primera pregunta que t'he fet, ja ho sé, això. I algun dia sí, altres no. O sigui, ara podria dir aquí, no, la pressió no m'importa, no m'afecta. No, clar que afecta, evidentment que afecta. I a mi em costa dormir, a més, quan estic sobreexcitat o quan hi ha coses que són importants i tal, em costa dormir. No em costa adormir-me, però em desperto moltes vegades i m'aixeco molt aviat, això sí. Però no, no... lo de que recordo d'aquesta setmana és sobretot lo del constipat. A veure si ja me'l trec de sobre i ja començo a ser persona, perquè ara em trobo bé del capital, però és que hi ha hagut dies que... bueno, de fet, el dia que van explicar la notícia, dimecres tenia febre. Per tant, més o menys has pogut dormir bé. I la Sí. última, has follat bé o t'ha fallat l'inalàmbric? L'inalàmbric no falla. Gràcies, Iker Rodríguez. Una abraçada. Molts èxits i a descansar. Adéu, Hòstia, aquesta maco. última pregunta m'ha descol·locat. M'agrada descol·locar i canviar de marxa. Adéu, sí que gràcies. Bona nit. Bona nit.